Hola, bona tarda a tots. És un plaer estar aquí amb vosaltres i bé, jo faré una breu intervenció perquè estic segur que la majoria de vosaltres sobretot he vingut a escoltar la Teresa i és, crec, la protagonista i ha de ser així, precisament per el que representa com a referent moral i com a impulsora d'aquest projecte. Jo faré res, una petita introducció de per què és més necessari que mai endegar, iniciar un procés constituent. I bàsicament perquè creiem que estem en una crisi de règim. Una crisi de règim que abans, si en haguéssim parlat fa uns anys, pensarien que som marcianos, però que ara cada cop hi ha més gent que té una consciència clara que el règim sorgit de la transició, aquest règim bipartidista d'una monarquia hereu del franquisme, està arribant a la seva fi i que es donen unes condicions inèdites, unes condicions que mai s'havien vist per precisament tornar a replantejar les regles del joc des d'una perspectiva de procés popular des de baix que intenti precisament en aquest procés, diguem-ne, destituent, qüestionar el règim per intentar reformular-lo, posar el marcador a zero. En això consisteix bàsicament un procés constituent, que en aquest cas veu o s'aprofita de tres fractures. Hi ha moltes més, però jo crec que hi ha tres fractures que són evidents. La que es planteja amb la crisi econòmica i que posa en evidència les mobilitzacions contra les retallades, les marees dels diferents colors. La crisi, la fractura que posa en evidència la qüestió nacional, que posa sobre la taula el dret a decidir. El procés constituent no és més que una reformulació del dret a decidir, però que pretén aprofitar la potencialitat democràtica que té aquest debat i portar-lo fins a l'últim extrem, ja que ens posem a decidir, decidim sobretot, no només sobre l'encaix de Catalunya respecte a l'Estat, sinó també sobre totes les altres qüestions que afecten la vida dels ciutadans. I aquesta és la diferència que volem aportar quan introduïm aquest concepte, aquesta categoria política que ve ja de la Revolució Francesa, de fet ve del dret romà, però que és de la Revolució Francesa quan aquesta categoria pren la seva força i que és de fet una categoria que es posa en funcionament en les revolucions, la Revolució Anglesa, la Revolució Americana, però sobretot en la Revolució Francesa. I l'altra fractura que té que veure amb la fractura que precisament posa en evidència el 15M, que és la fractura de la crisi de sistema, l'exigència d'una major democràcia, no una democràcia descafeinada com la que tenim actualment, sinó una democràcia de major qualitat. Aquest esperit del 15M, que és un esperit, diguem-ne, de ruptura, d'impugnació a la totalitat del règim, és d'alguna forma el que recull també aquesta proposta, aquesta formulació política del procés constituent. La idea, en definitiva, és fer front a aquest capitalisme senil, aquest capitalisme de casino, amb el qual estem convivint i lluitant des de fa ja molts anys. Aquest capitalisme que està avançant, si no hi fem res, que està avançant a cop de porres i a cop de decrets antisocials. Aquest capitalisme que s'ha apoderat de les institucions de l'Estat i que ha buidat cada cop més, que està buidant cada cop més el sentit democràtic de les constitucions, dels parlaments. Els parlaments cada cop són més superflus, cada cop estan més entregats als interessos d'un grapat de persones que formen part de l'oligarquia, de l'aristocràcia econòmica, dels banquers. Aquest capitalisme és el que, de fet, avança, com dic, de forma inexorable, intenta rebentar l'autonomia individual i col·lectiva de la gent, intenta foragitar a la gent de les places, intenta que no passi el que succeeix avui aquí, que hi hagi tota aquesta gent, intenta fer fora la gent que es va aixecar a la plaça Catalunya, a la plaça del Sol, amb el 15M, els milers de persones que van sortir precisament per denunciar que això no és una crisi econòmica, sinó que és una autèntica estafa. Aquest capitalisme, com deia, que per avançar necessita aïllar les persones, reduir-les a la servitud, entrenar-les a la servitud.
al consumisme dirigit, a l'alienació programada, en definitiva, a la por a ser desallotjats, a la por a la pèrdua de la feina, a la por a no poder pagar els deutes, en definitiva, a una por que es visualitza en moltes facetes de la nostra vida. L'individualisme, la por, la servitud voluntària o involuntària, en el fons, són formes d'impotència que es donen de la mà i que tenen que veure amb un nou règim, que és el règim que estem combatent amb aquest tipus de propostes, que és el règim de la deutocràcia, de la deuta, aquesta deuta il·legítima. És el govern dels acreedors, el govern dels bancs, el govern de la senyora Merkel. Ara mateix som un autèntic protectorat de la senyora Merkel, on les decisions es prenen per instàncies no polítiques que ningú ha escollit. Ningú els ha votat, però són els que realment governen les nostres vides. I precisament aquest règim és el que porta avui en dia a que siguin les víctimes els que es suïcidin, que siguin els desahuciats i no els banquers. El 1929 eren els banquers els que es suïcidaven. Avui en dia són els desahuciats. En un país on hi ha milers de cases abandonades, a l'estat espanyol 5 milions de cases abandonades, en un país on no hi ha política d'habitatge social, en un país on en canvi és el país de la Unió Europea on hi ha més segones residències, en un país on hi ha una problemàtica tan greu de l'habitatge i la gent es suïcida, i no els banquers. Tot això té a veure precisament amb aquest capitalisme que vol deixar anar amarres, que es vol lliurar dels lligams que li van ser imposats per les resistències i les lluites populars del passat, d'aquells que ens van precedir a nosaltres i que van aconseguir els drets que avui estem gaudint i que estan en perill. Els drets que estan en una carta com la Constitució que està sofrint un autèntic atac. Per això nosaltres plantegem un procés nou constituent, perquè hi ha un autèntic procés desconstituent per part precisament d'aquestes èlites, d'aquesta oligarquia que ha aconseguit gravar amb foc, com a regla d'or a la pròpia Constitució, precisament la prioritat del deute, aquella reforma exprés que van pactar el Partit Socialista i el Partit Popular, on es deia que la prioritat havia de ser el pagament d'aquesta deuta il·legítima. I això precisament és l'atac al que nosaltres denunciem a un estat del benestar que està en descomposició i que està fent que sorgeixi un estat del malestar, un estat penal, precisament un estat penal per revertir aquesta situació. I això és el que nosaltres volem evitar. Deia Víctor Hugo que cada cop que es tanca una escola s'ha de construir una presó. I això és el que està passant avui en dia. S'estan suprimint places a la universitat, de professors universitaris, mentre en canvi s'estan creant noves places pels antiavalots, per la policia. Som el país de la Unió Europea que té més policies per habitant. Som el país de la Unió Europea que té també més presos per habitant. Per tant, estem en un moment on precisament aquest poder es vol lliurar d'aquests límits que li van ser imposats per aquestes generacions que van lluitar per aquests drets. Perquè hem de recordar que els drets no són regals caiguts del cel, són fruit precisament de lluites persistents, de dures lluites que han aconseguit que aquestes exigències des de baix el poder no tingui més remei que acceptar-les. La història sempre ha demostrat que el poder, que l'opressor no ha concedit mai voluntàriament, lliurement, cap dels drets. Sempre han sigut exigències des de baix. Ha fet falta que hi hagués una senyora que es deia Rosa Parks en un autobús que es negués a seure's a la banda dels negres, que volia seure's a la banda també on estaven els blancs. Sempre ha fet falta persones amb coratge, amb valentia suficient per resistir, per lluitar i per imposar els seus drets. Els drets de manifestació, els drets de vaga, tots són drets que han tingut darrere, com deia, dures lluites. I això ara és el que aquest poder vol intentar ara trencar. És un poder, com dic, que no accepta límits jurídics, no tolera drets, no tolera les lleis, a menys, és clar, que siguin les seves pròpies lleis. Les lleis que beneficien els bancs, els grans evasors fiscals, a la fosca trama de la cleptocràcia. Aquestes lleis sí, les lleis que carreguen contra els dèbils i que callen davant els forts, les que asseguren el que deia la gran Rosa Luxemburgo, la culpabilitat de les sardines i la impunitat dels taurons. Allò altre, els drets humans, és un emprenyament per a aquest poder. És un lligam inacceptable. És igual que es tractin de drets socials, econòmics, civils, és igual.
El poder, la bèstia, no vol morrió, no tolera crítiques ni protestes que se li vagin de les mans. Sols vol consumidors dòcils i atemorits. I per això borda indignat quan hi ha un grup de persones que fan scratches al carrer, com si fos el súmmum de la barbàrie, o com quan hi ha persones que fan piquets informatius a les vagues generals, mentre en canvi deixa a milers de persones al carrer amb unes lleis injustes que també deixen la gent sense feina i sense casa. I per això escanya l'estat social, construeix un estat penal, que és el que us deia abans, i mentre es desmunta aquest estat social necessita precisament aquesta ciutat vigilada, aquesta ciutat de la por, que és el nucli central d'aquesta barbàrie neoliberal a la qual estem assistint. Una guerra, en el fons, una guerra silenciosa, una guerra de baixa intensitat, però una guerra que no es lliura a les trinxeres, en efecte, però sí que es lliura en els supermercats, en els parcs, en els metros, fins i tot en els sofàs de casa nostra. És una guerra que aixeca murs, que aixeca fronteres i que converteix la ciutat en un gran panòptic on tots som reclusos i vigilants i guardians a la vegada. Guardians sobretot davant d'aquella amenaça potencial del nostre veí, sobretot quan es diu Mohamed. Per això necessiten un dret penal de l'enemic, un dret penal fort que intenti reprimir a totes aquestes dissonàncies, dissidències, desordres urbans. Per això les ordenances del civisme, per això un codi penal que és una autèntica declaració de guerra contra els moviments socials. I vaig acabant. Però a part d'aquestes múltiples formes de barbàrie a la que està donant lloc aquest capitalisme, l'augment de la pobresa, depressions, suïcidis, centres d'internament, brots d'extrema dreta, a part de tot això, també és veritat que en aquests últims anys s'estan generant espais inèdits de resistència i de solidaritat. Ho hem vist amb la PA, amb la gent que posa el seu cos per evitar desallotjaments, amb la gent que fa escratxes al carrer, amb la gent que surt al carrer per evitar les retallades, amb les ocupacions dels centres sanitaris o educatius quan s'intenten tancar, amb una sèrie d'iniciatives que s'estenen a una banda i l'altra del territori. Pensareu que després del diluvi, després del tsunami neoliberal, aquestes iniciatives són poca cosa i, en efecte, semblen modestes. És veritat, però en veritat també és que estem aconseguint, entre tots i totes, el que semblava impossible, que la violència exercida contra milers de persones, contra milers de famílies, sigui vista com una violència il·legítima i hi hagi una impugnació cada cop més eficaç que posi en evidència aquesta aliança criminal, com deia l'Ala Colau, amb veritats com a punys en el Parlament, en el Congrés de Diputats de Madrid, aquesta aliança entre el món de la política i el món dels diners, que ha fet que sorgeixin monstres com el senyor Millet, com el senyor Bárcenas, que tenen a veure amb aquest nou règim que podríem anomenar règim de la corruptocràcia, perquè ara mateix aquest règim està travessat per la corrupció de dalt a baix, des de la institució més alta, la monarquia, fins a la institució més baixa, els poders locals. Hi ha la sensació, la percepció generalitzada de que la corrupció s'extén a totes les institucions de l'Estat i que els partits polítics, o alguns dels partits polítics majoritaris, són en veritat no organitzacions al servei de la ciutadania, sinó organitzacions autènticament mafioses. Així que això és el que posa en evidència els papers del Bárcenas, precisament. Són organitzacions que estan al servei d'una sèrie d'interessos econòmics que tenen a veure sobretot amb interessos immobiliaris, que són els que estan darrere d'aquesta crisi, precisament. I aquesta crisi, com deia, afecta altres poders, no només els poders locals i autonòmics i estatals, sinó també afecta un poder judicial cada cop vist també per la majoria de la ciutadania com un poder al servei dels poderosos, no un poder al servei de la majoria, sinó al servei d'uns pocs, un poder que indulta els poderosos, l'Alfredo Sanz, el banquer, o que indulta els Mossos d'Esquadra quan són condemnats i en canvi demana penes de presó de 7 anys a una persona per moure un contenidor. I aquesta és la imatge del règim en el que estem ara. Un contenidor val més, té més valor per al règim que precisament tots aquests danys econòmics que han causat persones com l'Alfredo Sanz o les persones com els Mossos d'Esquadra condemnats per tortures. En tot cas, com deia, cada cop està prenent més cos aquesta sensació generalitzada que aquest poder que ha gestionat aquest règim de deutocràcia,
cada cop està més deslegitimat i és un llast, és un pes insuportable. Aquest règim bipartidista i monàrquic hereu del franquisme i rendit als interessos de la troika. Aquest règim, com dic, està cada cop més deslegitimat. I aquesta deslegitimació certament pot traduir-se en resignació i en abandó. I ho està fent, i ho estem veient amb aquest genocidi financer que porta a desenes de persones a suïcidar-se, com deia abans. Però també pot alimentar, i ja ho està fent, tot el contrari, que és la indignació, que és que la gent perdi la por i surti al carrer, que la gent, com el periodista que van detenir ahir, el van detenir precisament, i ho dic perquè el conec, perquè el vaig anar a assistir jo, el van detenir perquè va fer alguna cosa tan valent com cridar l'atenció a la policia que estava tractant malament a uns emigrants davant de la porta de la comissaria. I el van detenir per això, per protestar. Però cada cop hi ha més gent que s'atreveix a fer aquestes coses. I aquesta és una de les victòries del 15M. La gent ha perdut la por. I per això el senyor conseller, el conseller Saura, l'anterior conseller, deia que s'havia de reinstal·lar la por, perquè era conscient que perquè el règim funcioni, la gent ha de tenir por. I això és precisament el que han aconseguit en aquests 30 anys que han tingut anestesiada a la població amb la cultura de la transició, que és el que està en risc ara. La cultura de transició d'una Constitució tutelada per l'exèrcit, que és aquella Constitució que es va votar però sota una amenaça, la gent no va votar lliurement, sinó que la va votar precisament perquè hi havia un perill d'involució. Aquella Constitució, diguem-ne, que es va posar al servei dels poders franquistes i no va recuperar la memòria antifranquista, a diferència d'altres constitucions com la italiana, la portuguesa, que és fruit d'una ruptura, la portuguesa, per això la revolució dels clavells, i per això nosaltres ara estem dient que fa falta precisament un procés de ruptura. Però com deia, el que va aconseguir aquella transició és que la gent tornés a casa seva, que la gent es despolititzés, perquè el missatge era torneu a casa que ens dediquem nosaltres de la política. I això ara està canviant. La gent ocupa places com aquesta avui perquè creu que ja s'ha acabat el temps de mantenir aquest paper d'espectadors passius. La gent vol participar i la gent ha perdut, per tant, la por. Quan els que manen perden la vergonya, els que obeeixen li perden el respecte als que manen i també la por. I això és el que fa que la gent surti a les places i que la gent es posi davant d'un desallotjament a intentar evitar-ho. Per tant, i acabo, aquestes reaccions d'indignació avui en dia estan mutant, estan prenent cos en múltiples lluites al carrer per la dignitat, per la constitució d'alguna cosa nova. Aquesta corrent destituent, aquesta corrent de fons que està travessant moltes lluites, que ho vam veure ja, és una desafectació que ve de lluny. Ho vam veure amb la gent que va sortir contra la guerra, però que sobretot ho estem veient amb accions com Rodríguez al Congreso, a Madrid o aquí, com deia, quan es van ocupar les places de les pobles i les ciutats. Aquesta gent que surt al carrer ja amb un element fort destituent i a la vegada constituent. El 15M era això, un moviment destituent. Nosaltres volem dotar aquest moviment destituent d'un projecte a llarg termini que posi un horitzó constituent a aquesta lluita i altres lluites. Aquesta és la diferència amb el moviment polític que d'alguna forma encapçala la Teresa i al qual nosaltres participem. Perquè el que no ha corregut mai no ha envellit mai, com deia Scheler. Està allà perquè tots aquells que tinguin el coratge, la passió, la capacitat per rescatar precisament de l'oblit les lluites i els somnis dels que ens han precedit, ho puguin activar, aquest legat que ens ha sigut donat, i puguin tornar a donar força. I això, com dic, no depèn de cap llei divina, sinó que depèn exclusivament de nosaltres. I depèn de nosaltres, per tant, alimentar amb aquesta memòria de combat les nostres pròpies raons per estar i golpejar junts i juntes contra la por i per la llibertat. Moltes gràcies.